Bé, penso que, com s'ha vist, no hem entrat en eliminatòria en cap moment dels 40 minuts de la primera part de l'eliminatòria aquí a casa. Avenida ens ha passat per sobre amb tot, tant a nivell ofensiu, a nivell defensiu, en percentatges, amb intensitat, en tot. Volíem intentar posar la nostra millor versió avui, sabíem que no estàvem en el millor moment a nivell de tot en general, no? Amb el final tan a prop, amb haver viscut tantes victòries a la part final de la temporada, i ens ha costat, com els dos últims partits de la fase regular, trobar el nostre ritme, el nostre encert, tirs alliberats que hem trobat, no hem millorat els percentatges del dia de Gran Canària, el dia de Girona, i així davant d'un equipàs com és Avenida, doncs poc tens a fer. A nivell defensiu tampoc hem pogut ser l'equip que hem sigut durant els 43 partits previs al d'avui. Res més a dir, enhorabona a Avenida, clar guanyador del partit, i res, ara jugar l'últim partit, diumenge, intentar donar una millor imatge, una millor versió de Cadí la Seu de l'oferta avui, i bé, ja tindrem temps per valorar, no? Valorar, penso, una bona temporada, amb un inici on vam quedar campions de Lliga Catalana, on vam patir derrotes a la primera volta que ens van fer créixer, uns quarts de final històrics de l'Eurocup, i després uns altres play-off, que significa que l'any que ve tornem a jugar a la Lliga Femenina Endesa i tornarem a competir a Europa. Per tant, tot i que avui costa veure aquesta part, content de l'esforç de les jugadores, del treball, potser ha sigut l'únic partit on no ens han tret de la pista, de tots els que hem jugat. Per tant, avui toca reflexionar una mica del que ha passat i enfocar el partit de diumenge a Salamanca, i sobretot amb el cap ben alt, amb un Palau un dijous a les 9 de la nit aquí amb molt ambient, acompanyant l'equip un cop més, i agrair a tothom un altre cop. Soc molt pesat, però agrair a tota la gent que el dia a dia ens ha acompanyat, ens ha seguit, ens ha animat, a tota la gent que fa possible del club que això sigui possible, i res més. Acabar el millor possible diumenge, carregar piles, que l'any que ve tornen a venir, vindrem amb força.